Hola, com esteu? Preparats per emprendre el viatge cap a la granja dels Tàquer? Doncs som-hi! La granja dels Tàquer és una granja normal i corrent, on no passa res d'especial. Els seus animals tenen el seu espai i saben quina és la seva feina. Per exemple, les gallines saben que el seu espai és el galliner i la seva feina pondre ous. I ja està, i tothom viu feliç i en harmonia, fins que un bon dia apareix un paó. El paó, quan arriba a la granja, està absolutament sorprès. No sap què ha de fer, totalment desconcertat. I decideix demanar ajuda als animals. Ningú pot aconsellar millor que el gos, que és el que observa què fa tothom i està pendent del que passa. Ell li demana consell i el gos li diu, què és el que saps fer millor? El paó estén les seves plomes i clar, diu, perfecte, això és el que saps fer millor, això és el que crida l'atenció. I ja tenim el nostre paó anant amunt i avall per la granja, estenent la seva cua i ensenyant les seves plomes. Tothom content, sobretot els amos de la granja, perquè esclar, des que els cotxes s'aturen a fer-se fotografies amb el paó, ells han pogut muntar una paradeta de productes i venen a tota la gent que s'atura. I ja està, tothom feliç, tothom content, però realment està tothom content? Jo diria que aquí hi tenim unes gallines que no n'estan gens de contentes. Què? Descobrim la història de les tres gallines i el paó? Us recomano aquesta història editada per Joventut perquè és una història que m'ha captivat des del primer moment, ja des de la presentació. Em va fascinar la seva portada i quan vaig obrir la coberta i em vaig trobar amb aquestes plomes de paó vaig pensar com d'especial devia ser la història que m'explicaven. Després vaig continuar amb les seves pàgines, em vaig submergir amb la granja dels Tàquer i totes les seves aventures i vaig trobar unes il·lustracions plenes de color, plenes de detalls, plenes d'alegria, que em van agradar moltíssim. També tenen una gran expressivitat, per exemple aquí veiem el paó estenent les seves plomes, veiem a tothom content comprant els productes, però per aquí ja assomen les gallines que són les altres protagonistes i que ara veureu com no n'estan gens de contentes, jo diria per les seves cares, que més aviat estan molt, molt enfadades. És també una història circular que comença amb aquestes plomes de paó i que acaba presentant-nos els tres protagonistes, és a dir, el paó i les gallines absolutament expectants davant d'aquesta nova proposta, d'aquesta nova aventura, d'aquest nou personatge que potser apareixerà. I finalment dir-vos que és una història que penso que agradarà a tota la família, perquè tant els grans com els petits us sentireu captivats per aquesta història que a més de ser molt divertida, a més de tenir unes il·lustracions fantàstiques, com ja us he dit, ens porta a reflexionar sobre un tema com és l'enveja i valorar el que seria la feina dels altres, que moltes vegades, com la desconeixem, no hi donem cap importància. Segur que us donarà moments de diversió, però també moments per compartir reflexions tots plegats. Què? Després d'aquesta proposta, d'aquesta recomanació, us animeu a llegir-la?